Si observes una cosa de molt a prop, t'adones que no tens cap possibilitat de saber cap on va, ni si arribarà gaire aviat. Ho sabia, això? Doncs és la pura veritat. Han demostrat científicament que és la pura veritat. Els científics es van reunir i van estar-hi tots absolutament d'acord. Si et concentres a mirar cap on va i a quina velocitat es mou, voldrà dir que has deixat d'observar-ho bé. Jo, ell, l'observava contínuament. I em va agafar absolutament desprevinguda.